programa que va des del dia 23 a la Revetlla de Sant Joan fins al primer diumenge d'octubre a la festa de Sant Miquel de Pineda. Tots els caps de setmana tenim diferents activitats que passa per activitats lúdiques, culturals, activitats més dedicades a la mainada, també destacar els divendres de ball a Sant Feliu. Cada divendres, a partir de juliol i agost, hi ha ball a la plaça Sant Feliu. Això ja s'ha convertit com una tradició, en el que ve molta gent a ballar els divendres a la fresca Sant Feliu. Els dissabtes hi ha diferents activitats, com són concerts, també a l'aire lliure, com són activitats més diríem, diverses. I els diumenges s'encara més a les activitats, diríem, de cara a la mainada, de cara a activitats que es fan dintre el marc de la piscina pública de Sant Feliu, dintre els parcs que tenim a Sant Feliu. Els diumenges a la tarda, a partir de les 6 de la tarda, es fan diverses actuacions. Voldria destacar tres o quatre coses. En primer lloc, voldria destacar la Revetlla de Sant Joan, que aquest any es fa al Parc de l'Estació, amb la rebuda de la flama del Canigó, i actuació i sopar popular. Voldria destacar també el primer diumenge de juliol aquesta festa que ja s'ha fet, que és una festa ja amb un referent garrotxí, que és la festa dels anys 60, que aquest any promet, i a hores d'ara ja puc garantir que serà una festa que hi haurà moltíssima gent, una festa que hi ha cinc, de fet, actuacions, des del DJ Soler, els dos grups dels anys 60 de la comarca de la Garrotxa, que són els Volcànics i els Cors Negres, el grup Pava i l'estrella convidada d'aquest any, que és en Jordi Dan. Val a dir que en Jordi Dan fa dues actuacions en el marc de tot l'estat, i una és a Getafe i l'altra és a Sant Feliu de Pallerols. Per tant, això ens honora molt poder tenir una actuació d'aquest nivell, i hem de demanar als garrotxins i a la gent que no es perdin aquesta oportunitat, perquè és un espectacle veritablement de recordança i que agradarà molt. També voldria destacar l'Aplec de la Sardana. Aquest any hem hagut de fer, ja que és un any clau per Catalunya, hem volgut fer en el marc del Plec de Sardana un sobreesforç, en el que hi tenim una orquestra de primera qualitat com és els Montgrins, la principal d'Olot i l'Orquestra Osona, al marc del Parc dels Arbres d'en Casals, en el qual jo voldria destacar que és l'últim diumenge de juliol. La festa petita, que serà una festa encarada més a l'estiujant i també a la gent del poble i homenatjant la gent gran del nostre poble, i cada cap de setmana podem gaudir de viure l'estiu a Sant Feliu.